M'adreço a vosaltres com a regidora de Promoció Econòmica, Consum i Turisme en unes dates en què estaríem perfilant els últims retocs de la 13a edició de la Fira Mercat Modernista. En aquesta ocasió hem hagut d'escollir un format diferent, però mantenint l'essència del que volem transmetre com a recordatori del que estaríem vivint en unes diades com les que se'ns acosten. En aquest cas, s'ha programat un petit format per divulgar, per fer venir ganes de conèixer tot el nostre patrimoni, de que el feu arribar al vostre entorn i que en pugueu gaudir dintre de les limitacions que tenim en aquestes dates. Per això podeu gaudir de les visites guiades, de les visites al castell, trobareu o hi haurà alguns petits concerts amagats, tindrem una visió molt virtual dels espais modernistes que us farem arribar a través de les xarxes de l'Ajuntament, on descobrireu algunes sorpreses que us faran conèixer el modernisme per dins. En diem endinsa't al modernisme. També tindrem tota una oferta gastronòmica que des dels bars i restaurants de Canet us aniran comunicant a través de les xarxes i podreu fer les reserves per gaudir d'alguns tastos modernistes. També tindreu l'opció d'encarregar menjar perquè us l'emporteu a casa i feu un sopar modernista, i també tindrem l'opció de preparar a casa alguns menús modernistes. Tot això ho anireu descobrint a les xarxes en aquests propers dies. Us desitjo de veritat que sigui una situació absolutament temporal, que ens engresquem per la propera fira i que puguem reforçar una fira amb entitat que està molt ben posicionada i que ens pot fer descobrir racons de Canet que no coneixem. Gaudiu-ne!